Alcaraz i Gerard Marcos, parlant de la vida al món. Ara comença la pròrroga. Molt bona tarda i quasi molt bona nit. Són les 6 i comencem el nostre 68è programa. És un programa molt especial perquè portem a una grandíssima convidada. I quan dic grandíssima em refereixo que si sumem els IQs a nosaltres tres, tot el que sabem, tots els idiomes que parlem i tots els països que hem viatjat, doncs segurament no arribem ni a una cinquena part de la convidada d'avui. Me'n recordo d'un dia fent scroll pel TikTok, després de veure mejores jugadas de Ronaldinho en el Barcelona i abans de veure vídeos de gatitos asustándose con papel de aluminio, doncs em va sortir una noia que en l'instant em va hipnotitzar amb la seva veu, que parlava de fets i pensaments interessants, algo sorprenent per ser TikTok, i quan dic interessants em refereixo a que en un moment vaig saber d'on venien els humans, què havia passat amb Dani Alves, la rebaixa de penes de la llei només sí, molt sobre Nova York i Suïssa i segurament d'aquí un futur proper sobre París. Llavors, davant de tota aquesta dosi de coneixement, avui nosaltres tres, no tindrem més remei que posar en funcionament el nostre cap, que és difícil, sortir de la vaguesa que ens havíem instal·lat i sobretot després de la setmana de Nadal i preguntar tot allò que sigui interessant per l'oient i que nosaltres vulguem conèixer. Encara que en realitat tot això estarà amagat dins de l'objectiu que volem que la convidada d'avui es mulli i ens mostri realment el que pensa. Finalment, recordar al convidat que es pot subscriure, que ens farà molt feliços i a més que, siguent la majoria de convidats catalans, subscriure és gratis. Llavors, això és una entrada directa a què ho han de fer. Així que avui, Caral Vidal Sala a la pròrroga, a la 68a pròrroga. Ara sí, comencem. Com estàs, Caral? Molt bé, moltes gràcies. Estàs bé? Molt bé, molt còmoda, molt contenta de ser aquí. Sí? Molt entusiasmada, sí. Has vingut de Manresa, t'hem fet venir fins des de Manresa, però bueno. No, però també ens hem de moure, la gent de comarques ens hem d'acostumar una mica també a... Sí, l'entenem una mica, no?, que la gent de comarques s'ha de moure. I tant. Però, bueno, ens deies que el bo de Manresa és que tot està a una hora. Estem a una hora de tot, a 50-60 quilòmetres de tot. Realment estem ben posicionats. Sí, al final està al centre, no?, de la comunitat autònoma més important d'Espanya, no?, al final. Doncs bueno, ara som un programa d'esports, la pròrroga, al final, el nom... Tot el nom ho indica, no? Sí, i els convidats no tant. No som de cultura i oci, som d'esports. Així que la primera pregunta li fem a tothom. Quina és la teva relació amb l'esport? Uau. A veure, jo de petita sí que feia molt més esport. Vaig fer patinatge artístic durant molt temps. Però llavors és quan vaig veure que doncs, els idiomes eren importants i doncs, no tenia temps de fer-ho tot, sí que vaig deixar el patinatge i vaig començar a anar al gimnàs. A dia d'avui no vaig al gimnàs perquè des que vaig marxar de Catalunya, com que estava en constant moviment, no volia pagar els abonaments del gimnàs, això és molt català per part meva, i vaig començar a córrer. I ara doncs sí que des del 2022 que surto a córrer, evidentment, no a nivell professional ni molt menys, simplement per estar en forma, per mantenir el cap sa, perquè això sí que jo sóc una ferma i crec moltíssim amb el mens sano incorpore sano. Per estar bé i per treballar bé hem d'estar en forma i hem d'estar sans i per mi sortir a córrer és la manera de mantenir-ho. Però estàs en algun club de running d'aquests? No, perquè també, clar, una cosa, el que et dona a córrer, a part de la llibertat, diguéssim, de no haver de pagar el gimnàs i tal, és que també pots sortir a l'hora que vulguis i llavors, doncs, quan a vegades surto molt tard de la feina o em puc forçar a mi mateixa a sortir a córrer encara que siguin les 11 del vespre, les 11 de la nit, o a les 10 o a les 9 o quarts de 9 o l'hora que sigui. Quan ja t'apuntes a un club, doncs tens una mica aquesta limitació de dir, ostres, és que... perquè jo entenc... perquè els clubs pagues, no? O no? No sé, ara que s'han posat de moda el de Better i tot això, que sembla gratis per la gent que va. No he estat als clubs de running, la veritat. No? Tu vas anar on, no, Gael? Sí, cada dia vaig jo, de fet. Sí? Passa que no us ho explico. Bueno, he vist alguna història teva... Bueno, amb l'Strava. He vist alguna història d'Strava interessant teva. Fora bromes amb l'Strava, a mi em va superbé, Sí? Jo al principi no, perquè no tenia gaire espai al mòbil, però ara sí que ha passat a ser una aplicació bàsica i essencial al meu mòbil. Però tampoc ocupa molt, no, l'Strava? No ho sé, però és que saps allò que quan vas apurant el gigabyte Ja, fas el que fas. La que et fa el mapa. És la que et fa el mapa. Bueno, la que et fa el mapa i et comptabilitza, no? Doncs has corregut tants quilòmetres a tal ritme, tal, i això també està bé per motivar-te una mica a superar-te, clar. El desnivell... Tot allò. Sí, a mi m'agrada la gent que publica la foto de l'Strava i ha anat tipus unes pistes d'atletisme. I dic, bueno... Has corregut. Sí, tampoc m'interessa molt la teva foto de l'Strava. Però bueno, tenim la faceta aquesta de córrer, ja és molt més que el convidat anterior, no? I ja és molt més que nosaltres, també. Bueno, Que en Gerard no tant. El meu no, que porto ja 5 dies al gimnàs i això és... 5 dies de gimnàs. Sí, i estem a dia... Bueno, que ells veuran, però estem a dia 4.
Això ja és superar-se, eh? Sí. Això ja és superar-se, perquè vaig començar l'any passat. Però bueno, per trencar el gel anem cap a... Unes preguntes ràpides. Va. Vale? La meva minisecció anterior a la secció, així que Gael tirarà... Minisecció anterior. Tope, David. Vale. Primera pregunta. Color preferit? Blanc. Vale. Menjar preferit? Ous trencats amb pernil ibèric. Oh! Ous estrellats. Molt top. Ciutat o camp? Uf. Va, ciutat. Uix. Urbanita. És que soc de Manresa, és que clar, ciutat... País que més t'ha agradat que hagis visitat? Visitat, no viscut, sí. No, Bueno, vale, sí, viscut també, el que vulguis. Bueno, però esclar, vull dir- si vius a Tampoc visitat. no és només un viatge, sinó que simplement vull dir. No, que l'hagi visitat. Sí. Hi ha molts... Crec que l'abanico és més gran. Vale. Sí, incloem visitat, uf. Et diria Brasil. Brasil. Samba do Brasil, corso. Creus en l'amor a primera vista? No. Creus en la vida després de l'amor? Déu meu, sí que ens posem intensos des d'un... Sí. Trenca el gel de forma forta. Sí. No. Vale. Que trist. Sí. La justícia existeix? Existeix. Quina és la teva major virtut? Capacitat d'adaptació. I el major defecte? Uf. És que en tinc molts, Jo et diré la impaciència. Vale. Un somni per complir. Escriure un llibre. Quin superpoder t'agradaria tenir? Llegir la ment. És el més poderós. Sí, és el... Com controles el món? Clar, exacte. Què prefereixes? Saber l'hora de quan moriràs o com moriràs? Bueno, Jo et diria l'hora. l'hora. Cada dia és... Cada dia estaries en aquella hora... Bueno, però per això, però saps que... És a dir, cada dia tens una possibilitat de morir, però no saps com ho faràs. Llavors és com que, bueno, hi ha molts dies... No penso Però com que viuries estaria l'hora? estressada. Com viuries l'hora? En plan, hòstia, demà passat un dia més, o en plan, hòstia, tio, falten 2 minuts. Saps què fa? Jo és que realment, vull dir, a veure, no diria que tinc una bona relació amb la mort, perquè no es pot tenir una bona relació amb la mort, però és allò que no em fa gaire por. Saps? És a dir, em fa més por la mort dels meus estimats que la meva pròpia mort. Ja. I llavors és com, saps? Penso que realment si em dius, no és que moriràs amb cotxe, per exemple, conduint, tindria molta més por agafar el cotxe a no pas dir, moriràs a la 1 del migdia. Bueno, bé, doncs cada dia esperem una estona. Ok, ja em dan, saps? Seguim. També et dic, molaria que fos en plan a les 4 de matinada o alguna cosa així. Te'n vas a dormir, no Sí. saps, no? El bo és, si és a les 4 de matinada, el teu cas seria dormint, el Gai seria de festa. Seria ben... No, sí. Viatjaries al passat o al futur? Uf. I a quina època? Si és al passat. O si del futur també, No, viatjaria al futur. Al futur. Al futur. Però futur és a dir, d'aquí 1000 anys, saps? Molt futur. Potser ni estem. Home, jo penso que sí, espero que sí. Creus que ens extingirem abans? I tant. Clar, I 1000 tant. anys? 1000 anys són molt poc, I eh? tant. Bueno, jo crec que menys. Sí? Sí. Jo ja pateixo pels meus nets. Està, No, però saps? És a dir, realment veure el canvi climàtic, realment ja estem fins aquí, però com afectarà de veritat? Ens quedarem sense aigua? Hi haurà... Aquests bojos hauran fet vida a Mart, saps? No sé, tinc molta curiositat i sé que això jo no ho viuré. Jo crec que hi haurà una llançadora d'aquí a mar, jo crec que hi haurà. Ostres, però... Vols dir que estem preparats? A ver con destino a Marte. Sí, algo així. Eran 9:03. I l'última de totes, que sempre la fem, és la Caral Vidal és i has de definir amb una paraula. Uf. És tirant un triple, però jo diria interessant. ¡Oh! Y lo bancamos. M'ha encantat. L'última que sempre la fem, que porta veritat, dos programes fent-lo. No, si aquesta la portes fent Sí? bastant. Sí, no t'ho creus ni tu. Però bueno, has dit que no creus que hi hagi vida després de la mort. Estaria en contra, no?
metge que s'ha fet tan famós del clínic. Ostres, sí, No. ostres, sí. Superinteressant. Hem analitzat què hi ha vida després de la mort. L'ha portat a la TV3, he vist, no? El col·lapse, em sembla que... El col·lapse, sí, el col·lapse. Sí. L'has vist? Què opines? El segueixo. Clar, a veure, jo és que aquí realment estic molt fora de la meva... No zona de confort, però de la meva àrea de coneixement. No en tinc absolutament ni idea. I penso que també se l'està criticant molt des de la comunitat científica, no? Perquè hi ha gent que el titlla d'estar una mica propagant opinions que no estan fonamentades amb la ciència, però que ell mateix t'ho diu, no? Diu, és que la ciència no arriba a tot. Me'n recordo, diria, que va haver-hi una explicació que ell va fer una entrevista en què deia teníem un metge al que estàvem operant, és a dir, un metge que en aquell moment era pacient, que diu que mentre estaven operant, no? va com sortir del cos i va dir, mira, vaig poder anar per tot el clínic i vaig veure que en aquella sala estaven operant no sé què. Clar, jo també, dedicant-me al que em dedico, estem molt obsessionats amb les proves. No, això ho pots demostrar o no, perquè si no sa senyoria no et comprarà el relat, no et comprarà... I clar, tot el que no es pugui demostrar a mi em costa una mica, però sí que això és una mica a propòsit pel 2025, hem d'assumir que no arribem a tot, que no tot es pot demostrar, no? D'aquí a creure, jo, de les persones que he perdut, amb tot, que hi ha vida després de la mort, em costa molt. Em costa moltíssim. Penso que realment és molt... Pot ser algú una mica... Jo utilitzo molt a vegades aquesta frase, una mica un bàlsam pel cor i per l'esperit, pensar o tenir la certesa o l'esperança de que la persona que perds... Hòstia, ens estem posant molt bèsties. Sí, és el que volem. No? Vale. Doncs tenir aquesta esperança que la persona que has perdut realment no l'has perdut, que està amb Déu, que està amb les altres persones estimades, que ja s'han mort, tal, però a mi em costa molt. Em costa moltíssim, saps? Perquè dic, ostres, és que no... I clar, aquí suposo que també hi ha una qüestió de fe, que hi ha, apartant-nos de la religió. Sí, però molta gent creu en Déu és per la por també a la mort. No, i jo sempre ho he dit, que a mi em passa una mica com tu, jo no tinc fe, però sempre he pensat que tant de bo tenir fe i vull dir, crec que és un racó per tu mateix on estar tranquil i sobreportar les coses millor. Totalment. Jo és que, de fet, i això no sé si ho he explicat cap vegada, però jo vaig ser creient durant molts anys. Ah, sí? Jo creia molt, sí, jo era, bueno, potser no tan practicant, però jo sí que, ostres, i tenia bona relació, diguéssim, amb l'església i tal, anava a missa de tant en tant fins que vaig perdre la fe. I és que és una qüestió, no, al final pots estar, evidentment, va ser una mica un moment de crisi vital extrema perquè tu has crescut i t'has envoltat o has fet la teva vida al voltant d'aquesta escala de valors, entre cometes, no? D'aquesta manera de veure el món i l'espiritualitat i tot, i de cop se't desmunta, saps? Se't desmunta perquè la perds, saps? Hi ha coses que és una qüestió de fe cega, no? De dir, doncs mira, hi ha coses que no tenen resposta, però jo així crec en Déu, no? I va ser precisament, no? En aquests moments de dir, jo quan creia i vaig perdre persones, ho vaig sobreportar molt millor a quan he perdut persones ja sense creure. Clar. No? Perquè no tens aquesta explicació. I persones al meu voltant, això evidentment estic generalitzant, però persones al meu voltant que creuen en Déu i que practiquen i que formen part de l'església i tal, quan se'ls mor una persona, doncs et diuen, no, és que jo estic resant perquè vagi al cel i els veus molt més serè que algú altre que doncs, potser no té aquest suport espiritual. I penso que és super legítim i super... I tant. Sí, però potser és això, cada vegada... O sigui, un passat que no hi havia tanta demostració científica i tot això, el fet de demostrar les coses a través de Déu, jo crec que és una cosa que tranquil·litzava la societat anterior, potser. A dia d'avui. I a dia d'avui. I a dia d'avui ja, però dic, han hagut moltes demostracions de coses... Sí. Déu no es demostrarà mai, realment. No, però no es pot demostrar Déu. Jo crec que Déu és... com un relax per la gent, no? En el moment... Bueno, ara sembla que comencem a entendre com va sorgir el món, però en un passat jo crec que tranquil·litzava saber que Déu havia creat el món perquè tenies una justificació i clar, al final la humanitat busquem justificació de... Hi ha resposta a les nostres preguntes. No, és tal qual això. Molt filosòfic, no? No, és que... 14 minuts de programa. És que... Anem forts avui, anem molt forts. No, i fa bastant que hem deixat la filosofia, nosaltres, Sí. Home, la filosofia no es deixa mai, no? Bueno, l'assignatura. Que la meva secció va per aquí. L'assignatura... Bueno, la teva secció... Sí, explica'm la teva secció, ja serà increïble. Quin tens? No, m'agradaria entrar una miqueta amb la Caral persona. Hem vist un vídeo que a mi em va molar moltíssim, que és teu parlant molts idiomes. Ai, molts no. Molts no. Bueno, jo parlo el català i el castellà em costa, però... Mentida, que t'he sentit parlar en castellà, parlaves superbé. No. Bueno, és igual. Això, com has sigut? Com s'ha donat? A veure, clar, jo vaig començar amb l'anglès.
no? Com Sí, sempre. com tothom. Com tothom, efectivament, com tothom, no? Sempre m'havia cridat molt, jo me'n recordo que el de petita li vaig demanar a la meva mare i que a casa meva no són pas d'idiomes, el que dic els meus pares català i castellà també, no? Però que tampoc el parlem gaire i tal, i no sé per què... El 25% s'ha de parlar. És obligatori parlar. Per favor, mantenim-nos políticament correctes. En Gerard li agrada fer crítiques. Ja ho als veig, ja ho veig, ja ho veig. Sí, sí. No, però no sé, des de petit li vaig dir a ma mare, mama, vull apuntar-me a anglès, no ho sé, em va sortir per aquí, llavors vaig començar a anar a típica acadèmia, no?, que tenim al costat de l'escola, que era una acadèmia així com molt familiar, molt normal, però vaig tenir molt bon professor, que això, mira, com a curiositat, el primer dia vaig sortir plorant, dient-li a ma mare que no volia tornar mai més perquè era un professor molt estricte. I clar, al principi jo era bastant petita, tal, i em van dir, i la meva mare em va dir, va, que el donen una altra oportunitat perquè els meus pares són molt de la vella escola, no, de tal. Des del segon dia ja vaig entendre com funcionava el panorama i vaig sortir d'allà parlant bé l'anglès, no? Bueno, tens el TOEFL, no? Tinc el TOEFL i el... Bueno, però és que això realment no demostra res, eh? Bueno, és a dir... bueno. I el TOEFL caduca. Caduca el TOEFL? El TOEFL caduca. El que és Cambridge no, perquè llavors jo primer... Clar, aquí a Espanya sobretot funcionem amb Cambridge. No? Sí. Llavors el primer, o el que tinc al currículum no és el Proficiency, el C2, que va ser heavy, jo me'n recordo que va ser heavy, però clar, la clau va ser doncs, seguir-me mantenint en contacte amb l'idioma. Quan vaig acabar, diguéssim, aquesta acadèmia d'anglès que us dic, vaig entrar fent classe als nens. És a dir, ell em va dir, jo a partir d'aquest nivell ja no pots pujar, però mira, que llavors durant el batxillerat jo anava a fer doncs, la meva mitja jornada allà a l'escola d'anglès, que això també aprens moltíssim, no? Ensenyant, enteneu-me, no soc pas ni filòloga ni res, però al cap i a la fi quan són nens petits, i això també em va ajudar a estar molt en contacte amb l'idioma, no? Després jo vaig dir, mira, quan arribi el batxillerat, jo em vaig treure l'advanced a quart d'ESO, i vaig dir, jo al batxillerat em centro en el batxillerat, ja s'han acabat els idiomes, ja s'han acabat, ja està. Però, com a curiositat, vaig anar aquell estiu a una mena d'escola d'estiu, on vaig trobar-me a gent, que això a Manresa no es veu, d'acord? Això a Manresa no es veu, era una summer school d'aquestes a Barcelona, i vaig veure gent que em deien, ostres, és que la meva mare és alemanya, el meu pare és francès, estic visquent a Barcelona, però vaig a l'escola italiana, i per tant parlo 14 idiomes. Cull, aquesta gent és... Bueno, 14 potser no, però vull dir que jo vaig dir, jo, aquesta gent serà la meva competència. I jo amb l'anglès em penso que en tinc prou, dic, carai, espavila't, que el món és molt gran, i hi ha moltíssima gent super... Ja et dic, això a Manresa no ho vèiem, no? I vaig dir, doncs bé, ara al batxillerat, objectiu, un quart idioma. I lo típic, no? Alemany o francès, perquè són els típics que tenim al cap. I per algun motiu, perquè vaig pensar, bueno, per diversos motius, no? Dic, a Alemanya he fet la meva anàlisi, a Alemanya tothom parla anglès. En canvi, a França els hi costa una mica més, doncs va, apostem pel francès. I llavors vaig anar a una acadèmia d'anglès, de francès, una professora també de la vella escola. Vaig plorar el que no està escrit per aprendre francès, però també 2 anys de batxillerat a tope, i em vaig treure el B2. I ja vam tenir... I llavors vam gestionar d'altres maneres per mantenir-nos en contacte amb la llengua francesa, i ara m'està servint molt perquè estic treballant a França, i ha sigut gràcies a això. Sí, la putada dels francesos, i també vaig veure molt a Ginebra, és que si no li parles el francès perfecte, et canvien a l'anglès. I això li va passar al meu pare, que el meu pare no parla anglès, però parla francès, i no el parla perfecte, i li canvien a l'anglès. Mirava el meu pare i em deia, què dius? Però què dius? Per què no l'entenc? Sí. Doncs aquí la meva tècnica, ja et dic, va ser buscar-me, trobar un xicot francès, que llavors, clar, quan el parles constantment... Clar, llavors ja... Vaig anar a treballar al sud de França, a la restauració, també per agafar aquesta... Saps, per estar completament, saps, allò immersa amb la llengua, i clar, m'ha servit moltíssim. I llavors el portuguès va ser perquè abans estàvem parlant de les mobilitats, jo vaig fer la meva mobilitat, el meu Erasmus a Brasil. Ah, que guai. Fuà, que guapo! Sí, va ser... De fet, jo al principi me'n volia anar a Singapur, vaig fer números i vaig dir... Singapur no. Singapur se'ns en va de pressupost. I llavors doncs, vaig veure les opcions que tenia, i jo volia també trobar un equilibri entre fer un intercanvi una mica que tingués un impacte acadèmic, perquè jo penso que ja es veu una mica, per mi això era molt important, saps, no perdre, diguéssim, aquesta rigorositat o aquest prestigi econòmic, educatiu, però d'altra banda també tenint en compte que jo sé que ens passarem la vida treballant i que ja havia sembrat molt i que estudio molt i que tot, també està una mica relaxada, no? Respirem. I això Singapur no hagués tingut, perquè Singapur hagués sigut. Sí. I vaig veure que hi havia la Universitat de São Paulo, que en aquell moment era la millor facultat de dret de l'Amèrica Llatina, i vaig dir, Brasil,
millor universitat de l'Amèrica Llatina, i a més, oportunitat d'aprendre portuguès. No, increïble. Ja ho tenim. Ja Jo hagués afegit possibilitat de fer patxangues després del curro. Que guapo. Durant. Vas fer alguna patxanga? No, perquè jo és que sóc molt descoordinada, pobra de mi. Però, clar, jo vaig anar-hi justament de l'època del Mundial. Uau. Clar, jo vaig entendre, guapíssim, jo vaig entendre que allà el futbol és una religió, però a un altre nivell, i mira que nosaltres els mediterranis ens agrada el futbol, però allà era una bestiesa, o sigui, a mi, ostres, això, em van canviar l'horari, és a dir, el calendari de l'intercanvi, per quan jugava a Brasil. És a dir, a mi em van canviar les classes, es van acabar abans les classes perquè començava el Mundial. Dic, però què és això? És que és el que s'hauria de fer, Sí. Però fortíssim. Dic, llavors vaig fer, perquè com que em van acurtar, diguéssim, l'intercanvi perquè la gent pogués mirar el futbol tranquil·la, se m'havien acabat els calés per viatjar i tal, vaig dir, necessito fer alguna cosa aquí perquè si no, també havien passat coses i històries, no? I vaig dir, doncs em busco unes pràctiques. I vaig fer unes pràctiques durant l'intercanvi per poder, meset i mig, per acabar de rodonir. Vaig fer les pràctiques en un despatx d'advocats. Quan jugava a Brasil, tancaven els jutjats. Home. Tancaven els jutjats! I jo dic, però a un nivell que aquí llavors també vaig poder jugar les meves cartes, perquè com que a mi, evidentment m'interessava, però m'era més igual, quan jugava a Brasil jo era l'única treballadora disposada a treballar. Llavors, clar, em donaven feina i això va ser molt xulo, vaig aprendre molt i m'ho vaig passar molt bé. Però clar, va ser xulo perquè també tens aquesta part de la cultura que dius, el futbol és futbol. Saps? I forma part de les nostres vides i quan va perdre Brasil, pobres, una depressió col·lectiva, la gent plorant pel carrer, una bestiesa. Sí? Molt bèstia. Hòstia, home, clar, David. Sí. No, tampoc, aquí no passa. No, aquí no passa, Bueno, aquí justament. perquè no tenim selecció, No, però si no passaria. Aquí justament no passa. Aquí justament no passa. Llavors, ara, anava a fer una crítica, dic, vas anar a aprendre la restauració a francès, i és dir, que això a Catalunya no passaria. Perquè aquí vas a Barna o a qualsevol restaurant i català no s'oscil·la, Aquí estem fotuts. Bueno, potser depèn de la zona, Jo, tinc família... No t'intento contradir, 100% d'acord. Intento buscar una mica l'esperança. A veure, l'esperança. Jo, per exemple, el meu pare és de la Pobla de Segur. No, clar, allà segur... Saps? Quan puges als Pirineus o quan vas també més aquí més a la Catalunya profunda, a Manresa també cada cop menys, però jo què sé, Santa Maria d'Oló, que també els meus avis són d'allà, sí que encara trobes... I jo, de fet, no me'n vaig anar a la gran capital, me'n vaig anar a un poble perdut del sud de França. No, allà sí... Que allà era full... A més, me n'hi vaig anar quan l'estiu del Covid. Sí. No, que va ser... Bastant bé per viatjar, sí, un bon timing, no? Va ser un bon timing. Clar, el que llavors era el meu xicot vivia allà al costat i clar, no pagava lloguer i tot el que guardava i propines i tot cap a dins. Em va donar per un any de pagar el lloguer a Barcelona. Clar. Hòstia. És molt, no, Joder, és moltíssim, tio. És com que et toqués la loteria. Sí, per mi... Tal com estan els lloguers a Barcelona, però tampoc no entrarem en aquest tema, no? Que és una miqueta... Bueno, al final, Gael, com s'aprenen els idiomes? Fiquen al Netflix en l'idioma, no? Exacte, el meu pare sempre m'ho diu. La pel·lícula en versió original i con subtítols. En versió original, sempre. Us recomanes ficar versions originals? Clar, tu sempre les has hagut de veure en versions. És que, mira, i això ho vaig dir una vegada, no miro gaire pel·lis, tio. No? No miro gaire, tinc molt poca cultura. Tranquil, David, Perquè tranquil. tampoc miro tantes pel·lis. Col·lecciona Blu-rays. Tranquil, David. Sempre s'ha de treure el tema, Sempre, és el que toca, no? Sí. Ho fas o no? Per molt que sàpigues anglès, a vegades fa mandra. Vull dir, perquè jo durant el meu dia a dia parlo anglès quasi més hores que parlo català quan vaig a la universitat i quan tinc aquestes coses. Però si arribo a casa jo em foto una pel·li en castellà o en català. Hem de valorar... Tu en català? No és mandra, I hem de- perquè per molt que sàpigues anglès, si no és la teva llengua materna, no és allò que has d'estar Jo les miro, una miqueta atent almenys, saps? Llavors jo quan em poso una pel·li és per estar al sofà, del chill, tranquil. Ah, jo les miro. Jo me les foto en castellà. I en català a vegades. Jo en anglès, però em fot mandra. Joan Esteve. A no ser que sigui una sèrie, jo que sé, Peaky Blinders, per exemple, la vaig veure en anglès. Perquè són sèries que crec que la versió original aporta molt. Clar. A totes, no? Però vull dir, en aquesta, collons, accent de Birmingham, et posa molt més en context, el que tu vulguis. Jo Suits, I Suits la vaig veure en anglès Sí? i em va portar bastant de coneixement per dret. S'ha de valorar el treball dels que doblen les veus que... Tot sigui per això. Sí, tot sigui per això, que els queda 4 dies amb la intel·ligència artificial. Pobres, no? Pobrets. Vinga, tira un altre tema. No? Bueno, llavors has dit que comença a treballar ara a França, a París. Per què no has treballat a molts llocs? Per què no treballes aquí a Catalunya? No ho tinc descartat, No ho tinc descartat. A veure, aquí sí que he de ser full honesta, totalment honesta. Jo m'he especialitzat en una branca del dret que realment on hi ha feina és a les grans ciutats. Grans ciutats de veritat, és a dir, grans ciutats europees i tal. Llavors, vaig on el mercat em dona feina, bàsicament. Jo penso que estaré disposada d'aquí uns anys
renunciar a aquesta superespecialització que he fet per fer una branca del dret potser una mica més normal o on hi hagi més feina aquí a Catalunya per poder tornar a casa. Però de moment que acabo de sortir del màster, que he invertit molts anys, que he invertit molt esforç, també molt estudi i tal, m'agradaria amortitzar, no a nivell de diners, amortitzar a nivell d'esforç, com et comento, de coneixement, fer aquests casos que estic fent que m'encanten i que aquí ara mateix a Barcelona no trobaria. I a Madrid potser tampoc, bueno, la veritat és que no ho he contemplat gaire, però tampoc. Sí. Doncs ara, això, París, Ginebra, Londres, Nova York, si m'atreveixo a tornar a creuar el xarco, però és un tema purament de mercat, és a dir, jo no et vendré, ostres, és que jo sóc un d'aquests casos que dir-me que jo mateixa soc talent és molt... No, al final, bueno. Em refereixo que de persona formada que ha hagut de marxar perquè aquí no té feina. Jo podria trobar feina aquí a Catalunya si estigués disposada a fer uns casos doncs, que no, una mica més normals als que m'he especialitzat. Les coses com siguin. I jo penso que tard o d'hora ho faré. Però no sé si vols crear una família, tot això, però la idea de família, tot això, tens més ganes de fer-la aquí a Catalunya? Sí, tant que sí. A veure, ara me n'estic adonant i cada cop més que la vida dona moltes voltes. I que al final tampoc pots fer gaires plans perquè llavors la vida va com va i t'has d'anar adaptant a la situació. Ara, a mi m'agradaria, si tinc fills, que creixin aquí a Catalunya i criar-los aquí a Catalunya i estar arrelada a la terra. És que al final la terra és la terra i sense consideracions polítiques, no? Però jo ara que soc a casa dic, és que bé que s'hi està. Saps? I tenint en compte que jo al final ja fa temps que vaig marxar d'aquí i que jo ja no tinc tanta vida a Manresa com havia tingut, que al final vaig marxar el 2018 per anar a la Universitat de Barcelona. Però tot i així, dius, ostres, és que la gent, el tarannà, el menjar, els llocs, ets a casa, saps? I això no es paga amb diners. Ho tinc claríssim. Tenim potser aquesta bona i mala sort, aquesta ambigüitat de dir, estic vivint en un lloc tan guai, tan privilegiat, que és una mica, per una banda, molt guai, però per l'altra banda, per molt que viatgis i vegis, si és cert que vivim en un lloc tan guai, que costa a vegades inclús de dir, hòstia... No, com a casa enlloc. Sí que és veritat que a nivell de salaris, i ara cada cop més, quan ho compares amb els lloguers, és complicat, no? Perquè dic, ostres, és que tinc la sensació que no prospero, saps? Que no puc estalviar, que no puc... L'altre dia vaig obrir aquest debat per xarxes. Però sí que és veritat que, per exemple, jo ara penso, ostres, que només que tingués un sou una mica decent, a Manresa els preus no són... Els lloguers són cars, però no són els lloguers que hi ha a Barcelona. Doncs potser sí que podria, no?, avançar una mica i saps? Sí que m'ho veig, però clar, ara sí que la feina dic és que amb el que m'he especialitzat, amb el camp que he triat, doncs de moment... No, sí. De moment per fora, i que també t'ho dic, si no ho faig ara no ho faré mai. Saps? No, això és veritat. Tinc 24 Som joves, anys, sí. d'aprofitar al màxim. Jo estava agafant la fuga de cerebros en plan, que no se'n vagi, Però bueno, si s'ha de tornar, hem de veure món. Vale, i ara que hem parlat una mica dels països que has visitat i tal, et volia preguntar el tema de les xarxes, com és que ha vingut això de fer contingut en català, d'aquest tema, no?, de ser influencer català, no? Entre cometes. Sí, entre cometes. És que tot va ser, de veritat, molt normal. Vull dir, molt normal, molt natural, molt orgànic, molt... Jo vaig començar quan estava a Nova York, quan era a Nova York, bàsicament no és que vaig tenir un desengany, però sí que me'n vaig adonar que m'havien colat una mica el somni americà d'una manera molt diferent, o com a mínim per mi no es va materialitzar de la mateixa manera que m'ho havien vengut, no? Llavors, fruit de moltes coses, fruit de ser fora de casa, que ja feia temps que no tornava, de tenir aquesta mena de frustració de dir, ostres, és que jo durant tota la vida havia volgut veure com es vivia aquí a Nova York i la feina i tot, i no m'està acabant d'agradar, doncs mira, fes el que realment et surti del cor, perquè ja... És a dir, el que volies aconseguir a nivell professional o a nivell acadèmic ja ho has aconseguit i veus que no t'acaba d'omplir. Doncs mirem a veure això de xarxes, perquè jo fa temps que hi donava voltes. Però sempre tens aquella por, no?, especialment en un sector tan conservador com és el del dret, que dius, ostres, és que a veure què diran, a veure què... Que a veure, sempre dic el mateix, no? Jo tinc un contingut molt particular, no surto a xarxes fent vés a saber què, amb tot el respecte amb la gent que ho fa, cap problema. Però vaig dir, va, llença-t'hi i també és veritat que va ajudar molt que jo des que vaig fer aquest intercanvi al Brasil que us comento, per la part de millors amics d'Instagram, jo us explicava a les meves amigues el que estava visquent, no?, i les curiositats que em passaven i les coses així, i les meves amigues em deien, caral, penja-ho a Instagram normal perquè a la gent li encantarà, o sigui, al final és, si tinc la sort d'estar a l'altra punta del món i veure, no?, explica-ho. I doncs entre aquest suport de les meves amigues que em van dir penja-ho a Instagram normal i aquest desengany de dir, escolta'm, el somni americà no acaba d'existir, o per mi no ha existit, va,
i vaig començar a explicar, doncs mira, a Nova York em sento així, a Nova York està passant això, a Nova York és així, és això, tal, perquè a més, Nova York, i jo sé que va ser una sort començar xarxes aquí, t'hi va moltíssim. Sí. La gent està obsessionadíssima Sí. a Nova York. Jo també ho estava, fins que vaig anar-hi a viure. I clar, llavors em va funcionar. He tingut molta sort, ho dic sempre, perquè a Instagram doncs la gent sempre s'hi va enganxar des d'un principi, però clar, sempre tenia més doncs, familiars, amics, tal. A TikTok, el tercer vídeo que vaig penjar se'm va fer viral i des d'aquí fins a dia d'avui. Que això també sé que és una sort, insisteixo, perquè Sí, hi ha ho moltíssima és. gent que ho fa molt temps. No, però has de saber fer-ho, també. Sí, no, evidentment. No? Jo amb això... Has de vendre al final, però... No, i has de tenir una... Has de parlar bé, has de... no sé. Sí, no, mai tenir una continuïtat. Jo al final me n'estic adonant que l'algoritme és, i és el que m'està passant una mica ara amb la jornada laboral que tinc, que em costa més trobar el temps per crear contingut que a mi m'agradi. I al final l'algoritme és constància. Llavors vaig tenir sort, la vaig saber aprofitar, i estic totalment d'acord, però el fet de ser Nova York, espai petit, moltíssimes persones utilitzant TikTok, ja està. Va ser així. Ho hagués començat a fer a Ginebra i jo em penso que no hagués tingut el mateix recorregut. Ho ara París. Sí. No, Ginebra també... No sé. No, però no és comparable. No és el mateix, perquè hi ha el somni Nova York, però també hagués tirat, jo crec. Sí. I això t'ha tancat portes en el teu treball o no? O no ho hauries així? Jo no ho veig. A veure, potser hi ha algun despatx al món, no, que em diu, mira, et contractaria, però com que ets a xarxes no et contracto. De moment no m'ha passat. Ja et dic, mai diguis mai, però com et comento, vull dir, penso que no hi hauria ningú que veiés. És a dir, si algú veu el meu contingut, entén el català, que aquest és l'altre, és que nosaltres ens pensem que som creadors de contingut de gran renom i tal, però realment els números que utilitzem nosaltres, en general, o almenys els que porto jo, a nivell d'internet no són res, És tot reduït a Catalunya. És tot reduït a Catalunya, clar. Llavors, si algú d'aquest món del dret internacional veu que tinc X seguidors a xarxes, que és poquet, entén el meu contingut, entén el que dic, jo no ho veuria com un... Jo no. Com un problema, al cap i a la fi, perquè no ensenyo res, és que aquest és l'altre tema, no? Com que som noies, també és una línia molt fina. Però de moment no m'ha suposat cap problema. Jo també el que he vist és que hi ha bastants creadors de contingut, de dret i tot això, que expliquen el law tips, tot això, que expliquen més la llei, o sigui, el contingut en si, i tu també has volgut entrar en temes alguns polèmics, però sempre intentant-ho explicar, o sigui, sempre intentant protegir-te de no dono la meva opinió, és només el que és. Has vist? Sí. No, a veure, és que realment el meu objectiu, és a dir, el meu objectiu, i ara aquí a grans trets, no és fer política, no política a nivell de partidisme, però el meu objectiu no és heu de pensar que la llei del sí és dolenta perquè X, Y, Z. No, el meu contingut és a dir, el meu objectiu és la llei del sí és això. Pensa el que vulguis, però tingues la teva opinió a sabiendes i sapiguent del que estem parlant. És a dir, realment desmitificar o explicar les coses com són, perquè és que no sé què passa amb els mitjans a dia d'avui, que, amb perdó, cap als meus companys periodistes, però és que no són capaços d'explicar les coses com són a nivell jurídic. Potser perquè no ho saben, tampoc. Potser perquè no ho saben, ostres, però és que, i tu també, sent del sector, hi ha coses que qualsevol estudiant de segon de dret sabria explicar-les millor del que ho expliquen els mitjans. I llavors jo penso que aquí també ha de ser que ha d'haver-hi un objectiu a darrere, No interessa, no? un interès, Clar. efectivament. I llavors aquí dic, mira, tu pensa el que vulguis, però el que ha passat amb el senyor Dani Alves és això. Jo que no va dir jo, el cas de Dani Alves t'ha explicat. La quantitat de missatges que vaig rebre dient, caral, gràcies, perquè ara entenc el que ha passat. I la pressió preventiva no és tan difícil d'explicar. No, ja, però aquí... Entens? I la fiança, que hi ha molta gent que es pensa... I la fiança, amb el tema pensa... d'un milió d'euros, clar, no. I aquest va ser, jo penso, també dels vídeos que van... I és un vídeo de 5 minuts, que 5 minuts de xarxes és moltíssim, però clar, la gent també vol entendre, és que jo també ho entenc perfectament. Que també és veritat que jo penso que tenim un problema a dia d'avui amb el tema ideològic, que tant per una banda com per l'altra, no? No és que com que jo em considero d'esquerres he d'estar completament a favor del que faci X partit polític i per tant he d'estar a favor de la llei del sí, o com que sóc de dretes i estic a favor d'aquest partit polític no puc criticar això o altre. Escolta'm, no té res a veure. Vull dir, et pots considerar perfectament de dretes des del meu punt de vista, no? I considerar que aquesta llei està mal feta o considerar que això està ben fet o considerar... I hi ha moltíssima gent que no és capaç de fer-ho però que tampoc sap defensar, m'entens? No és que jo em posiciono aquí pel que fa aquesta llei perquè bueno, és que no saps el que estàs... Ja. Bueno, al final, parlant, no? la llei aquesta és una miqueta cagada i al final, si pots, encara que sigui company teu, pues, o la mateixa ideologia, jo crec que pots opinar. Jo crec que és això, tampoc interessa que la gent sàpiga. Vull dir, la gent no sap, però des de les elits tampoc interessa que la gent sàpiga. Vull dir... No, totalment.
està tot superpolaritzat políticament i llavors els discursos populistes són els que Triomfen, per i una tant. banda com per l'altra. I tant, sí, llavors, sí. en el moment en què tu t'informes i no et poden colar el discurs populista, ja no... Jo crec que va una mica per això de dir, hòstia, a més és que llegeixes la mateixa notícia a dos llocs diferents Ja, Sí, ja. sí, i sí. no té res a veure el que estàs És una llegint l'un bestiesa. l'altre. Home, i del biaix que tu tens, és a dir, a mi m'ha arribat a passar amb un vídeo, amb un mateix vídeo, amb una mateixa secció de comentaris, que em titlin de roja de mierda, tal qual, i de feixista, que no entens el que són els drets humans, no sé què, no sé quantos. Sí, sí. Si per tu la teva realitat és blanca i veus algú que és gris, aquella persona és negra. Si per tu la teva realitat és negra i veus algú que és gris, aquella persona és blanca. Però és molt trist, això. Però molt. Jo estic preocupada de veritat, Cada Vull dir, vegada hi ha més això. Hòstia, però a mi el que m'agrada més és, li deia l'altre dia als meus pares, és ficar-me podcast o alguna així que siguin totalment contraris a el que penso jo. I trobo que és la millor forma d'entendre per què opina la gent el contrari, i jo crec que serà la millor forma també de rebatre l'altra opinió, I tant. per entendre el seu punt de vista. Per Però, conèixer-ho, sí. però ens estem tornant molt sectaris i molt radicals també, Bueno, la polarització és el que comentàvem, vull dir, és una bestiesa. Cada cop l'espectre polític està més o estàs a una banda o a l'altra. I insisteixo, és el que vaig comentar una vegada. Simplement, quan tu qüestiones, ja no estàs en contra, però qüestiones una idea que està assimilada o associada amb una ideologia, ja se't titlla automàticament de la seva antítesi, no? Això és superproblemàtic. És que és superproblemàtic i per això doncs jo tampoc no em posiciono tampoc, perquè evidentment jo les meves opinions les tinc, No vull dir, tampoc ens enganyem, però a vegades prefereixo ficar simplement el debat a sobre la taula i a veure què diu la gent i com argumenta i com tal, i en tot cas llavors jo ja posicionar-me. I una cosa que passa molt, que em penso que la gent molts cops no se n'adona, és que, ja no amb els vídeos que faig, sinó històries, és quan plantejo més els debats perquè hi ha les enquestes. I a vegades, això està fet a propòsit, faig com si la realitat fos aquesta, o blanc o negre. No? L'altre dia, creus que a Catalunya es pot estalviar? O creus que estalviar és un privilegi? Sí, és completament un privilegi, estem fatal... Bé, no, qui no estalvia és perquè no vol i perquè tenim uns àmbits consumistes i en plan, tal. La majoria de debats que plantejo estan sempre al 50-50. 49-51, 48-52. Això et demostra que hi ha moltíssima gent, és a dir, que tu et penses que el sentit comú és un, no, evidentment a Catalunya no es pot estalviar perquè els lloguers, perquè tal, però veus que hi ha un 50% de la població, evidentment mostra seguidors de la Caral Vidal, que és insignificant, que pensa que el sentit comú és exactament el contrari. Ja. I realment quina és la resposta? No n'hi ha cap. No hi ha una resposta. A veure, evidentment, en aquest cas de l'estalvi sí que n'hi ha una, perquè els números són els números. Però quan plantejo temes morals de llibertat o seguretat, o és una qüestió completament relativa i que no hi ha una resposta correcta, que és una qüestió moral, i que la moralitat, m'entens, no és blanc o negre, com diem. Ja. Però em sembla molt... I perfecte, que et vagi superbé, és el que volem, però em sembla estrany que hagis pogut arribar a tanta gent quan el teu missatge és molt neutre amb molts vídeos, perquè nosaltres ens hem vist que si no fem un vídeo, o hi ha els vídeos que acaben triomfant, si no és un vídeo radical, dir la teva opinió, on tota la gent se pugui ficar en contra, és com que no triomfen els vídeos, o no arriben a la gent. Però és que això és el que m'ha passat, és a dir, a veure, de nou, sé que tinc molta sort de portar tan poc temps a xarxes i haver pogut arribar a gent, però jo sé que el camí fàcil per créixer és posicionar-te i ser radical, perquè tindràs d'una banda tot el suport de la gent que pensa el mateix que tu, i de l'altra tot l'engagement de la gent que et critica i tal. Ara, jo penso que també som un sector de la població que ens sentim petits però que realment no ho som tant, que sí que estem oberts a l'esperit crític i que sí que estem oberts a que ens plantegin les coses i que, evidentment, rebo molt hate, no ens enganyem, però penso que hi ha molta gent també que està oberta i que et comenta i us en faríeu creus del temps que dedica la gent a escriure en parrafades, a dir-me no estic d'acord amb el que has dit perquè ABCDE, però admeto que XYZ. Saps? Vull dir, això està superbé. I que realment penso que també, evidentment, no em posiciono, no em posiciono. No tinc aquest contingut polaritzat com comentes, però sí que creo, és a dir, poso idees sobre la taula. És a dir, no vull dir faig com contingut de valor, perquè això no és així, no? Però dic coses amb substància, i la gent tampoc està acostumada. Llavors jo penso que la gent, quan veu alguna idea... I menja TikTok. I menja TikTok. Quan veus algú que està plantejant alguna cosa, dius, ostres, doncs potser me l'escoltaré. I no et veus viable un dia posicionar-te o a fer un vídeo expressant la teva idea? Sí, no, a vegades em posiciono, A vegades em posiciono. Me'n recordo haver-n'hi un que aquest també estava bastant... Va sortir un producte a França que emulava la cocaïna.
Era com una substància que tu t'esnifaves, que tenia un gust, evidentment no era cocaïna, però era exactament el mateix mètode, exactament, saps, el mateix modus operandi, per tota manera. I el meu debat va ser, és a dir, el que vaig plantejar va ser lliure mercat, és un producte com un altre, i si tu acabes llavors derivant en cocaïna o simplement és el teu problema. Saps, una mica com lliure mercat o regulació. Era el debat subjacent, no? I llavors va haver-hi el percentatge tal, però jo vaig dir, escolta'm, no, jo per aquí no passo personalment, és a dir, a vegades faig l'excepció i dic, això està completament malament perquè tenim un problema amb addiccions del qual no en som conscients, començant per l'alcohol, etc. I això és un producte que claríssimament s'està aprofitant de persones que o acabaran fotuts en la cocaïna o que n'acaben de sortir però simplement necessiten seguir tenint, i això realment és problemàtic. I em vaig posicionar, i hi ha moltíssima gent que llavors no hi va estar d'acord, però no? Hi ha molta gent que també, tot i no està d'acord amb mi, penso que em segueix seguint i em segueix escoltant, perquè aquesta és l'altra, senyores i senyors. No pots estar al 100% d'acord amb una persona. Saps? Si no pots estar ni al 100% d'acord amb tu mateix, jo amb la Queralt del passat, i no passa res, i te l'escoltaràs igualment. És que si no, ningú votaria. Saps? Si jo no estigués 100% d'acord, no? amb un partit polític, és que tothom votaria en blanc, no? I penso que això també hi ha moltíssima gent que ho entén. Hi ha d'altra que no, Hi ha a vegades un cop que em vaig posicionar en un vídeo també molt bèstia, que el vaig acabar borrant perquè amenaces de mort, que la gent Collons! Sí, la gent també té molt de temps lliure. La gent es passa moltíssim, no? Però un seguidor molt fidel amb el que havia compartit debats i sempre m'havia dit que moltes gràcies per la feina que fas i que tal, caral, m'has decebut moltíssim, què farem si la gent preparada d'aquest país pensa això? Jo li vaig respondre, és que em sap greu d'haver-te decebut, però és que no podem estar 100% d'acord amb tot. No, però és que no ho entens, és que el fet que parlis això m'has caigut del pedestal, ja no et seguiré. Dic, bueno, doncs fins aquí, no? És que clar, arriba un punt en què també és que amb l'aigua més pura els peixos s'hi moren. No entens? És a dir, tampoc pots agradar a tothom. Però notes que en algun vídeo ha baixat seguidors? Jo no ho he notat. Perquè, insisteixo, tampoc en tinc tants. És a dir, vull dir, ostres, tinc... Però no. No, és que pot ser. Hòstia, bueno, potser algun dia això em posiciono en una cosa que la gent està com molt en desacord, però no, és que com et dic, jo no faig contingut de posicionar-me. Saps? Jo el que vull és que es parli, no? I si la gent vol criticar, que es critiqui, però que la gent debati. Generar debat, no? Generar debat. És que no s'està generant debat, és que és molt fort. Bueno. El que dèiem abans, no? Però ja... Sí, jo crec que és un espai que ha sapigut omplir, perquè és això. I és molta gent que és... Jo crec que xarxa d'expresso la meva opinió i, a més, molta gent creu que és tan interessant com perquè la gent li interessi moltíssim la seva opinió, i moltes vegades el que més triomfa són precisament contes que exposen això o ensenyen això i no dones l'opinió, i llavors el que fa és generar debat. Hi ha una conta de filosofia que es diu Societat de Filosofia Aplicada. Buah, boníssima. És una conta boníssima i és bàsicament, es dedica a penjar, normalment penja una foto i genera a la bio un debat. I la gent argumenta i diu el que pensa als comentaris. Sí, està bé. I és deu tenir un engagement de l'hòstia perquè té un munt de seguidors i la gent li mola molt. I jo crec que és un espai que hi ha poca gent fent-ho i és molt necessari, jo crec. Molt guai. No, sí. Bueno, ara mateix, que a veure si algun dia pot venir, tenim La Turra, de l'Alba Riera. No has anat mai? No. T'ho han dit? No. Pues jo crec que... Aquí Jo crec que no queda molt perquè t'ho diguin, Perquè... No, però ja li direm nosaltres. Ja li direm nosaltres, hòstia. Ha anat cada persona a defensar idees que, bueno... Bueno, pensa que jo també visc fora. Llavors jo moltes vegades, no m'escudo, no, però penso, no, és que no em conviden a certs llocs perquè... També està molt tancat, el panorama català. És això, és per on anava a tirar la pregunta. Saps què passa? Aquí sí que no vull No et mullis, no ens miem nosaltres, entrar, tranquil. no? Però no hi ha més preguntes, senyoria. No hi ha més preguntes? Bueno, trobem. Jo trobo que, opinió meva, que el mercat català només opina el que sigui, si te'n surts una miqueta. Si fricàs no et diu res. Tens alguna cosa més? Bueno... Perquè tu tenies alguna... Jo tenia una pregunta, però no sé si... Quan portem? Portem 45. Estem a punt d'anar a seccions. Una pregunta, que sé que no la podràs resumir, i és perquè et mullis una cosa. Ok. Vull parlar sobre la pena de mort. Creus que... Tinc un vídeo, Sí, per això. Creus que s'hauria d'aplicar la pena de mort aquí a Catalunya? És la pregunta aquesta. Bueno, aquí a Catalunya, aquí a Espanya, perquè si no... Sí. No. Però és que ni a nivell... És a dir, ni a nivell professional com a jurista, ni a nivell personal. Jo puc entendre que hi ha delictes i que hi ha persones que són bèsties i que es cometen bestieses, però és que és un risc tan inherent, partint de la base de que jo, personalment, no confio tant en l'Estat com per atorgar-li tal poder
de carregar-se les persones. Després d'això, som humans, la justícia a vegades és imperfecta, la majoria de cops segurament ho és, aquí no tinc els números, però en qualsevol cas, només que hi hagi la possibilitat de condemnar un innocent, o a una persona que no... Vull dir, és que no és que només quan estiguis 100% segur que aquella persona ha matat una criatura, se l'ha menjada, no sé què... Però és que no... I sí. El risc és massa gran i la pena de mort és permanent. És a dir, quan tu prens la vida a una persona no hi ha marxa enrere. I llavors aquí sí que entrem en un dilema filosòfic de dir qui som nosaltres per prendre la vida a una altra. Bueno, si aquesta altra persona n'ha pres la vida a tanta altra gent, ojo por ojo, no? Però clar, és que a més, com dius, no puc resumir, no? Però el tema del punitivisme és que no porta enlloc. I sé que has de ser molt valent per agafar i dir no, és que el punitivisme no porta enlloc quan no és a tu a qui t'han matat la germana o quan és a tu qui t'han matat el fill, però és que clar, tu no pots legislar a cop de martell quan és a tu a qui t'han matat el fill. D'acord? Perquè és que és completament insostenible. A més, és que no porta res. No, és que és molt més fàcil matar una persona que mantenir-la tants anys a la presó, per l'amor de Déu. No, d'acord? No. A més, jo quan vaig estar als Estats Units vaig parlar d'això, estan tenint molts problemes perquè ja les persones va haver un moment en què boicotejaven a les farmacèutiques que proporcionaven la injecció letal. És tot un tema de calés, vull dir, senyors, és el mercat. Llavors van haver de començar a buscar alternatives amb matar-los amb gas, bestieses. No té cap mena de sentit amb una democràcia, amb un estat de dret des del meu punt de vista. Fins i tot amb els casos més atroços, perquè et dic una cosa, passar-te la vida a la presó, des del meu punt de vista, és molt pitjor, si parlem de la part del punitivisme, que matar-te. I és que jo no. T'ho firmo tot, o sigui, tot el que ha dit són arguments que jo hagués dit. I també m'agradaria afegir, jo també el que crec és que, i això ho han dit a classe bastant, que quan comets un delicte la gent no pensa tant si estarà 5 anys, 10 anys, 20 anys, sinó si el pillaran o no. Correcte. Per tant, trobo que per molta pena, per molta presó permanent revisable, al final és el que opinen els... Que de fet, un dels problemes que tenim quan les penes són tan altes, que aquí això, bé, també aquí em mullaré una mica, el que no pot ser és que com a societat o com a X ideologia estiguem en contra del punitivisme, però cada vegada que passa una cosa forta o que algú comet un delicte, ens hi saltem tots a sobre, vinga, escarni públic, que et passis tants anys a la presó que tot... Escolta'm, estem sent completament incoherents i uns hipòcrites, tota regla, però en qualsevol cas, el problema de quan es pugen tantíssim les penes, que està comprovat que una pena alta no implica una reducció de delictes, quan hi ha penes tan altes, doncs mira, escolta'm, si jo anava a... m'ho invento, no? Si jo et vull robar el rellotge i em cauen 5 anys, però per robar-te el rellotge a la cartera, fotre't un cop de puny, no sé què, no sé quantos, només me'n cauen 6, doncs per tant t'ho foto tot i m'entens? T'ho robo tot i ja està, perquè al final tu també el que no pots és posar penes estratosfèriques per tot, m'entens? És a dir, no et poden caure 20 anys per absolutament tot. Bé, és un tema de política criminal i que jo estic molt desencantada amb la presó i amb la... Però clar, no tinc la resposta a moltes coses i tampoc sé per on hem de tirar, perquè la delinqüència no fa més que augmentar, la pobresa no fa més que augmentar, està tot vinculat, la reinserció és molt difícil, és molt complicat, però augmentar les penes per absolutament tot tampoc serveix de res perquè les presons també surten cares i llavors al final la persona no s'acaba reinsertant, no té cap mena de sentit. No té cap mena de sentit. I el que dèiem abans del populisme, de que, doncs ara, no vull entrar en la llei del sí, però clar, Sí. Però és que és molt fàcil sortir com a periodista. No, què has de fer? Doncs pujar les penes. No, sisplau, no. No, en fi. Bueno, pues és això, té tota la raó i jo, és que sí, tens tota la raó. Tota la raó, no? Sí, és que no hi ha res més. I a més, al final, també si vas pujant penes, no acabes ni distingint el que tu dius, els delictes, perquè si vols agravar aquest o vols fer un atenuante d'aquest altre... Però és que què ha passat amb la llei del sí? Sí, al final acabes... És que sí, vols culpabilitzar tant unes accions que acabes reduint les conductes i tot això. Bueno, que ara s'ha mig solucionat, les coses com siguin. Sí? No ho he vist ara. Bueno, ara, fa temps quan vaig fer el vídeo ja van remodificar la llei una altra vegada per evitar el que estava passant, que era que Però tampoc ho evites. S'estaven baixant certes penes. No. Perquè apliques la més favorable al reo. Bueno, clar, però a partir d'ara. M'entens? A partir de que s'hagi canviat. Sí, algú viola ara, doncs sí. Correcte, sí, efectivament. Hòstia, m'imagino el judici defensant. No, la vaig violar aquest dia, la vaig violar ja fa molt per intentar quadrar. Hòstia, vaya bajanades deuen veure els jutjats, Moltes.
Bueno, però que aquesta és l'altra. Moltíssimes vegades ara mateix el que té més recorregut, el que té més renom i la gent parla moltíssim són això, doncs, abusos sexuals, violacions, i que la violència sexual, evidentment que és un problema, evidentment que és un problema, però la major part de la gent que està a les presons Ja. no és per això. Gràcies a Déu. Però clar, ens centrem a vegades amb el que fa més soroll i donem veu al que és més... que evidentment és molt dramàtic, i Déu vulgui no en passi mai, però i si ens centrem en el que passa la majoria de vegades, que són delictes, furts, robatoris, Sí. que és el que realment no? està prenent més espai en el món de la delinqüència, entre cometes. Bueno, nosaltres vam anar a la classe a la Ciutat de Justícia i eren judicis ràpids i de 5 que van passar eren 5 robatoris. I a més vam anar, que hauria ser el mes de setembre, i eren robatoris del mes de juliol, no d'aquest any, de l'any passat. Bueno, és que aquest és un altre tema. O sigui, que li preguntaven al policia i ho explicava tot en detall, i dic, home, senyor policia... No, ho explicaven tot en detall perquè volien culpabilitzar i tot això, i si jo dic, segur que ho han pactat amb l'altre poli, i això, perquè si no, com t'has de recordar què vas fer el juliol de fa un any? Que això és un altre problema, que la justícia està Finançada. a tot arreu, a tot arreu. Vull dir, això sí que t'asseguro que a cada país que he anat, és que quasi a Suïssa, fins i tot et diria. Hòstia. Però perquè, clar, la justícia no guanya eleccions. M'entens? No, Tu no et penses mai que tu hauràs d'utilitzar els jutjats, que hauràs de tractar amb sa senyoria, que seràs advocat i que tal, i realment quan veus el que està passant aquí, que jo dic, mira, doncs, com a mínim m'he especialitzat en internacional, que realment no has de lidiar tant amb això, però jo el dia que torni, que tornaré, i actuï davant dels tribunals espanyols, doncs que jo penso que em fotré les mans al cap, i veus històries, perquè evidentment jo també segueixo a Twitter i tal, a jutges i jutgesses que doncs, donen la seva opinió, la seva experiència, i és que però com podem funcionar d'aquesta manera? No, però el dia que vam anar, per fer una videollamada per WhatsApp, que es va muntar allà, connecta aquí... Bueno, el Webex aquell, no? Sí, el Webex, però com no ho podien passar per allà, el jutge al final dient, ficarà per WhatsApp i ja està. Perquè a més tenim softwares... S'acaba enviant un fotiment de partida pressupostària en coses que no sabem ben bé què és, i tenim software a l'administració pública de fot la vida. Sí, el que sí que va ideal és demanar cita prèvia. Això segur que t'ho fan fer, No hi ha més que intentar entrar a qualsevol web del govern. Sí. Qualsevol. Mira, quan has de fer alguna gestió amb el clave... Amb el clave! Ai, el clave! El QR! Que t'envien una carta, Gael, t'envien una carta a casa, una carta física. Què fas? No, és que és horrible. O sigui, jo només per demanar hora per renovar el DNI. DNI, sí, és el meu. Si t'estàs 2 hores barallant-te. No, és una merda. Ai, bueno, o sigui, és fatal. No, però és que això de veritat s'hauria de solucionar. I a mi el que em sap greu, a vegades, que evidentment venim d'una època política molt convulsa i tal, que, insisteixo, no em posicionaria, però el que sí que hem de fer és dir, escolta'm, si hi ha tantes coses que no funcionen, comencem a centrar-nos i intentem millorar les coses. Perquè jo dic, jo no em posaré en política, i encara menys ara ni... No. Però és que a mi m'agradaria, de veritat, és que sento quasi un deute moral de dir, podem identificar el que no funciona i intentar trobar-hi una solució, perquè n'estic segura que existeix. I sé que és tot complicadíssim, però també sé que hi ha una part de voluntat política molt important i que també té molt pes. Llavors dic, escolta'm, podem intentar fer la vida més fàcil als ciutadans, que també hi ha molta gent que cobra. Soc filla de funcionaris, que consti. Vull dir que no em titllin ara aquí de proempresa o de ultraliberal, no, gens ni mica. Però hi ha molta gent que guanya molts diners, que escalfa la cadira i que no foten la seva feina. Gestionem-ho bé. Tenim pocs recursos? En tenim pocs. No som un país tan productiu com per tot el que vulguis. Però amb el que tenim, escolta'm, fem les coses bé. No ha de ser tan difícil, vull dir, de veritat. I que no ens enganyin tampoc, perquè és molt bonic publicar, no hem crescut amb el PIB, no sé què, i tot finançar un deute públic. És que clar, bueno, és que és... Així que... Però bueno, no seguim per aquí, perquè tampoc no ens queda temps i hem d'anar cap a les seccions que, bueno, ara són més... Ara ja us entretindreu més chill. Gael, tu ets un tio chill o no? Jo, un tio chill de... Un tio chill, però m'agradaria dir-te una cosa, Gael. T'ho puc preguntar o no? És que sé que ho vols, sé que me demanes. Pensar que no em faries, això. Oh, i tant que t'ho faré, Gael. On estava aquest diumenge? Aquest diumenge vaig anar al restaurant del millor sponsor del món. Bravo! A l'Espinaler, bravo. I ara... Oi que et ve molt de gust una cervesa, Gael, ara mateix? Sí, a més avui estem gravant el podcast supertard per la nit. Supertard per la nit. Tan de gust. No, si són les 6. Són les... ara mateix ja són les 7. Són les 12 del migdia. No, són les 12 del migdia, no són les 7 de la tarda. I el Gael únicament es vol una cervesa per una gran firma. Però i és així de bonica? Sí, és que és de... A veure... Que saps què passa? Què passa, És de Gael? taverna. És de la Que taverna. preciosa. Artesana de l'Espinaler. És artesana. Boníssima. Vols una, tu?
És que he de conduir. Són les 7 de la tarda, eh? És xulíssima, és xulíssima, Vale, és vale. xulíssima. Si no te Vale. l'emportes i ja està. Sí, si no et podem regalar una, si vols. I bueno, Gael, tu veus no la fiquis aquí perquè si no se'ns desquadra el plano, però sí el que pots fer... És anar... Com meva s'escolta? secció, Com no? s'escolta? Com s'escolta? Sortirà l'espuma. Sí, si surt l'espuma... Ui, vigila. Sí, estan una miqueta mudes. Tenir la nevera en horitzontal i treure les birres Sí. i posar-les en vertical. Doncs bueno, Gael, vés cap a la teva secció ja. I tant. I em diu que li encanten els meus llavis. I ja li dic de morir-se perquè el previst. I cauen 4 quisos. I no són suficients, 4 quisos. Bueno, doncs avui jo porto una secció... Què nos trae, què nos trae? A veure. A mi m'ha molat, quan l'has dit. La secció... Home, jo crec que està guai, la veritat que l'he preparada bastant. Bàsicament la secció consisteix en... Jo us diré una llei loca d'algun país Vale, va. i vosaltres haureu d'endevinar si és cert O sí. o si no ho és. Uau, Vale. uau. Vale? Doncs, si et sembla, comencem per tu i així vas veient com funciona. Perfecte, Vale? perfecte. Vale. Concentra't, David, que això és important, Primera eh? llei. També vull puntualitzar... Canvia la música, canvia la música. No sóc ni advocat, ni jurista, ni res per l'estil. Amb Que la qual, sí. si hi ha alguna cosa que dic que no és certa, us foteu. No, t'ho direm. És Si culpa- has dit, és si culpa has del dit xat. llei ordinària i és llei orgànica, t'ho direm. Vale, vinga, dira. Vale, primer. I ja dic si no o no. Vale. Vale. A Anglaterra és il·legal morir en el Parlament. És què? Perdó, legal o il·legal? Il·legal morir en el Parlament. Cert. Correcte! Oh! Això es deu al fet de que qualsevol persona que Que mori loco, allà ha de rebre un funeral d'estat, la qual cosa complica molt les coses. Llavors, m'agradaria preguntar-te com el culpen. Bueno, clar. Clar, no? Aquesta sí que és pena de muerte. Clar, aquesta sí que s'aplica. Sí que s'aplica la pena de Ben mort. quadrat, Ben quadrat. Hòstia, t'has espavilat, la cervesa? Me cago en la puta. Vale, Penjarà. Gerard, a Singapur és il·legal no tirar de la cadena del vàter. Home, o Singapur va haver un moment que tenia un problema amb els trunyos. Home, clar, si no tiraven de la cadena al vàter... Ja, però normalment el pipi no molesta tant com un... Ja, això sí. A veure, jo diré... Jo diré cert. Cert? Correcte! Oh! A Singapur pots ser multat si no compleixes amb aquesta Que regla als locura. bancs públics. A Anglaterra és il·legal estar ebri mentre cuides una vaca. Hòstia. Òbviament, pobres vaques. Pobres vaques. Déu meu, això no pot ser veritat. Potser m'has fet aquí algun subterfugi de la llei diu cavalls en comptes de vaques o... No sé. Home, igual seria raro, no? També. La LOP, la llei orgànica de vaques. Va, cert. Cert. Correcte! Oh! Però vinga, ja, això, on? Segons una llei del 1872 que encara segueix vigent i que regula Home, la clar, cura dels animals. és molt necessària. Hòstia. Suposo que s'aplica a les zones, diguem, rurals. Clar, No, clar. clar. I si és cavall, no. O sigui, només vaques. Clar, tampoc m'he llegit tot el... Clar, t'imagina que en lloc de ficar-li Chopin a la vaca, li fiques Tecno. Clar, no pots. Vale. David, a Dinamarca els cavalls tenen prioritat absoluta en les rotondes. Fals. Correcte! Oh! Joder! Clar, perquè també s'hauria d'estudiar a l'autoescola. Hauries d'estudiar-ho, també. Clar, és veritat. En plan... I jo amb això estic molt No, tu estàs molt posat perquè fa ja 2 anys, no?, que estàs tenint el carnet de conduir. Un. Vas començar el programa sense carnet i l'acabaràs sense carnet. No, diguis això. Hola, pobre. No, dic pel programa. M'està costant, m'està costant. Gerard, a Alabama és Sí, il·legal oh. portar un con de gelat a la butxaca posterior dels pantalons. Un què? Un con A la de posterior? gelat A la butxaca posterior. Ah, llavors és cert. No. Repeteixo, a Alabama és il·legal portar un con de gelat a la butxaca posterior dels pantalons. Clar, això és perquè hi hauria molta gent que s'asseia en els bancs públics, no?, i el tacava, no?, segurament. Llavors és? Llavors és fals. És un rotatiu. Tu creus que és fals? És un tabloide. Incorrecte! Oh! És cert, Com has dit cert? És que Aquesta estan llei tirats. encara segueix vigent i s'utilitza... Bueno, no s'utilitza, però aquesta llei encara segueix vigent i es va originar per evitar que la gent atragués els cavalls per robar-los.
Sí, home. Però La gent es ficava de gelat a la butxaca Al- darrere per atreure els cavalls i robar. i el cavall darrere. I són lleis que, tot i que ja estan en desús, encara estan. I el cavall ja... Estàs Sweet home, Alabama. Flipes, Sí. Hòstia, vaya... Va, mini parèntesi, una llei d'aquestes que ara, però sí que es va, diguéssim, es va anul·lar, és a dir, es va eliminar perquè ja no tenia cap mena de sentit. A París era il·legal fer-se petons a les andanes del tren perquè si no es congestionava. No tenia No. Ara tenies... Però llavors van dir, bueno, va, saps què? Deixem els pobres enamorats que es despedeixin com Déu mana. Oh, no és mal aquesta, No no, és clar. bueno, és aquesta té com mig Sí, sentit, sí. és un cono de gelat. Bueno, és que totes les lleis tenen cert sentit. Sí, o sigui, no les- surten no- d'algun lloc. A Tailàndia és il·legal trepitjar un bitllet. Trepitjar un bitllet. Aquí sí que no entenc on podria sortir. Il·legal trepitjar un bitllet. És Tailàndia, Podria eh? sortir del respecte, no? De guanyar... Ja. No sé... Hòstia. Bueno, no el sé, si és veritat. De Tailàndia, no? Al final. A Tailàndia és il·legal trepitjar un bitllet. Va, cert. Correcte! Oh! Els bitllets tenen la imatge del rei trepitjant. Ah, és per allà, és per Que allà. bèstia. Hòstia. Doncs ja està. Molt Molt bé, molt bona Ah. secció. Un montón, però... Molt bona secció, molt bona secció. Moltes gràcies. Anem a veure la secció del David. Oh! Tothom que s'acosta, la més gran de les apostes. Jo sempre l'he fet amb tu, m'agrada estar amb tu, però confiar li costa. Escolta, xorrito pa les ànimes, sempre que torna de festa amb amigues, ja no li queda ni una llàgrima. Si penja en TikTok se li fa viral, si no tinc un altre que em miri. Com em miren aquests ullets, bebè, no tinc un altre que em miri. Te vull un anunci. Vale, la meva secció. Fuà. És que ja t'escolta, ja ve el David. Jo escolto Ai, Déu meu. el Gladiator aquest. Filòsof versus reggaetonero. Fuà. No m'ho puc creure. Vale, jo et Ho dic estic passant genial. una frase i has de dir si l'ha fet d'una cançó de reggaeton o Vale. és d'un filòsof. Va, Vale. La medida del amor es amar sin medida. reggaetonero. No! Oh! És un filòsof qui? Sant Agustí... D'Hipona. Hòstia, te'n recordes del profe? Sant Agustí d'Hipona. Baixa la música, Gael, perquè jo ja estic aquí, soc del Trons. Vale. Seguim. Es molt difícil aquesta D'acord. secció. Tengo los secretos del amor guardados en un papel. Filòsof? No! Hòstia! Qui ho ha dit? My Towers. Reggaetonero. Daddy Yankee. Daddy Daddy Yankee. Yankee. En la és el despedida. mestre, En sèrio? sí. Pues mare de Déu, com si no l'hagués escoltat cops, aquesta cançó. Pues Oh. no l'he identificat. Vale, seguim. Si el destino nos separa, nos volvemos a juntar en otra vida. No, reggaetonero. Sí, Anava a dir. Manuel, doble A. Vale. En otro amor. Brrr, Otro amor. Déu-n'hi-do. en otro amor. En otro amor. Brrr. La libertad es el reconocimiento de la necesidad. No, filòsof. Correcte. D'aquí? No diré el nom perquè és molt raro. A veure. Ah, bueno, Friedrich. Ah, vale, sí. Pero es que George Wilhelm, ¿no? Sí, David? George Wilhelm Friedrich. Frederic. Vale. A veces lo que más duele es lo que no se dice. Brrr. Sí, reggaetonero, no? Correcte! Ah! Aquí ja... Qui és aquest? Aquest és Nicky Jam. Nicky Jam, L'altre. hòstia. Déu-n'hi-do, eh? Grans intel·lectuals a la nostra època. Sí, sincerament. El amor es eterno mientras dura. Un facto. És un facto. És un facto. Pues aquesta que la podria ser dels dos, eh? No, va, reggaetonero. Incorrecte! De qui és, de qui és? Filòsof. On està? Coneixes bé? Car? No, no és aquest. No és Car? Jean-Baptiste Alphonse. Car. Ah, bueno, car. Has buscat un filòsof, David, que no... Jo què sé, això ja no tirava tant. Però tu no llegies La República? Sí, segurament. L'entrenador. Clar, També l'he preparat i Es complicada, És es molt complicada, complicada. no? Clar. A veces lo que más deseas es lo que más te duele. Reggaetonero, 100%. Correcte! Ah, sí. D'aquí, vull saber-ho. Ozuna. Ozuna. En caramelo. L'última, el farsante. Eh. L'última, la belleza es el esplendor de la verdad. Filòsof. Correcte! Oh! Tampoc saps pronunciar el nom d'aquest bon home? Sí! A la República, què t'he dit? Ah, aquest sí. Platón. Plató. Gael, ja anem cap al final, anem cap a la millor secció de totes, no?
Bueno, això ho dius tu. Sí, no? Som-hi. Si no patim, només serem aquí. Senzill. Com el dia i la... Si no patim... Vinga, un altre cop, vamos. Sí, ja estem a tope. Va, a tope. Doncs a la meva secció farem un dia a Nova York, que has dit abans que era superidíl·lic, els dies a Nova York. Això vol dir que jo aniré relatant els esdeveniments d'un dia a la ciutat més important dels Estats Units, treballant com a advocada, i en alguns moments m'aturaré perquè tu triïs el que succeirà. Que xulo, va. Com una hora d'aventura, no? Al final, algo increïble. Okay. Llavors, sí, no? Com el Jordi de Mas, per ficar la veu. Llavors, molt bon dia. Comença un nou dia a la veritable capital dels Estats Units. Comença un nou dia a Nova York. Són les 6 del matí i el despertador sona per aixecar-te. Opcions: el món RQ, per no perdre la informació del teu poble natal. Empire State of Mind, de Jay-Z. O un tiroteig del carrer que et recorda que vius als Estats Units. O tria tu una altra opció. I que vivia a Harlem. O sigui, jo això ho havia sí. sentit de veritat, Sí, sí, home, clar. Sí, al món arracó. El món RQ sempre peu a terra, no? Al final, va començar bé el dia. Llavors t'aixeques en el teu loft, on a tots els punts de la casa estan il·luminats per la mateixa finestra, ja que és el sexto piso con encanto sin ascensor, ja que només té 6 metres quadrats, però està molt bé de preu, ja que només no passa dels $5.000 al mes. Llavors arriba el moment de fer-te l'esmorzar, vas cap a la cuina, això vol dir que fas un pas endavant, i has de triar què preparar-te. Llavors tenim un cafè amb molta aigua, que es noti que estàs al millor país del món, una torrada escalfada amb la torradora molt de pel·lícula americana, o no esmorzes res a casa perquè aniràs a buscar un moca de camí a la feina quan passis al costat d'un Starbucks. O tria tu. La torrada. La torrada. Fiquem alguna cosa sobre la torrada o... Tomàquet. Tomàquet? Oh. Pa amb tomàquet, on sigui. Sempre? Hombre, m'agafo aquests tomàquets, passa que suquen molt poc, però bueno, ho gestionem com podem. Una mica de rajoniret d'oli, que va ser el primer vídeo que vaig fer, una mica de sal i el pobre pernil dolç que trobi, per molt dolent que sigui, una mica d'embotit per començar el dia. Sí. Per començar bé, algun amic teu l'has hagut de, òbviament de fora, l'has hagut d'explicar que estaves ficant el tomàquet per sobre... I tant. Ui, l'any passat a Ginebra, per el meu aniversari, vaig fer un sopar català per tots els meus companys de màster. Bueno, van flipar, ja us ho explicaré després. Oh, sí. Al final demostrar la gastronomia catalana I tant. no té horitzons. Ara surts de casa i vas cap a la feina. Amb quin mitjà de transport vas? Metro, bici o caminant? Metro. Metro? Sempre. Tothom va amb metro, no? Tothom va amb metro. Però és que la ciutat és molt gran. Llavors és com que jo, per baixar de Harlem a Midtown, havia Has de travessar tot. Bueno, sí, tot no, vaig tenir uns 20 minutets, mitja hora. Bueno. No és tant. Bueno, és el moment que més vivies potser la pel·lícula americana, Nova York... No? Tampoc? Vale, seguim. Llavors, arribes a les teves oficines que estan al 725 de la 5th Avenue, això deuen estar entre les 56 i la 57, i avui t'arriba un nou cas al despatx. Després busques quin és aquest edifici. Llavors t'arriba un nou cas al despatx, què pot ser? Has de triar entre el Brown versus Board of Education, que és on s'acaba la segregació racial a les escoles públiques, Roe versus Wade, que és on es garantitzava l'avortament, o el cas d'O.J. Simpson. O tria tu un cas... O.J. Simpson. O.J. Simpson? Hòstia, és un cas xungo perquè el perdries al civil i el guanyaries al penal, En plan, Però l'aprenentatge que t'ha de donar aquest cas és molt bèstia. Hòstia, sí, potser sí, et farien un documental i tot. Sí. Sí, no? Sí, al final... Què portava? El Kardashian, no? Portava aquest cas? Bueno, al final... És el que té. Sí, no? Sí. Nosaltres estem una mica... Sí, llavors, una vegada sota el cas, és hora d'anar a dinar. Avui abandones els vols de ramen o els hot dogs i et vas a un restaurant on pagaràs més de la propina per la propina que pel compte. Llavors, amb qui dines per fer una miqueta de networking? És taula de 3, Tenim a un costat Elon Musk i Joe Rogan, és una opció. L'altre és Donald Trump i Woody Allen. Wow. I l'altre és Kanye West i Lance Armstrong. L'última parella la descartem. Sí? Sí. Ostres, que entre l'Elon i el Trump... Qui té més poder dels dos? Bueno, és Elon Musk i Joe Rogan. Potser pots fumar porros al mig de... Déu meu, no, jo això no drogues mai. No. O Donald Trump i Woody Allen.
al final. Va, el senyor Trump i Senyor Goodyear. Trump. Sí. A més, l'edifici on treballes és la Trump Tower. És la Trump Tower, Sí. no m'ho he imaginat. Cada que l'altre dia va explotar un cotxe al costat. Sí, Bueno, sí. tota la Trump Tower d'un hotel Trump. Sí, un Cybertruck, a més, era. Ens ha vist track, efectivament. Sí, O sigui, increïble. I també increïblement Twitter, que t'ensenya totes les imatges que no vols veure. Explícit. En plan, el cos... Bueno, és igual. Ai. Innecessari. Llavors, dines, tornes al despatx, acabes algunes minifeines que tenies i te'n tornes cap a casa. Llavors, en el trajecte de tornada passes a buscar el sopar. Què agafes? Un hot dog, sushi, yakisoba o pots triar tu? Yakisoba. Un yakisoba sempre entren bé. Sí. Llavors, finalment arribes a casa, te'n vas a dormir, obres Netflix i quina sèrie mires? Tenim Plats bruts, Polseres vermelles, Merlí o el clímax del Jerry, que ho estan fent en dijous i el pots veure. El conec, el Jerry. Passa que el clímax no me'l miro. Perquè no tinc temps. És que a mi Polseres vermelles em va marcar molt, Va ser com la primera sèrie que vaig mirar, és molt trista. Llavors. Està gravat aquí dalt. Què em dius? Sí, Què em sí. dius? I l'altre que era Merlí o... Merlí o No, Plats Plats bruts? bruts ja ho tenim superat. És a dir, m'encanta, és el millor que s'ha fet a Catalunya per mi, però jo diria Polseres vermelles. Polseres vermelles, bueno. Pulseres amunt, pulseres amunt. Acaba una miqueta... Trist. Una miqueta trist, no?, amb el Lleó i el Jordi, però bueno, molt bon dia passat a Nova York i, bueno, i bon programa acabem de passar, no? Hòstia! Molt ben quadrat. Que ben filat, que ben filat. Llavors, Gael, et demanaria que em fiquessis... La outro. Sí, bueno, l'hauràs d'anar repetint. Encara no. Oh, sí, la vaig repetint i anem fent. Ja ho diré, no. Llavors, ens agrada molt portar convidats i t'hem preparat una sorpresa, David, però Què em dius? fes-li entrega primer de tot de la gorra de la pròrroga. És una gorra exclusiva a... Ai! Que s'ha desfilat per darrere. 30? Moltes gràcies. 24 unitats. 20, és exclusiva, és 24 unitats. I també, com venim del Nadal, d'aquestes èpoques nadalenques, també et farem entrega del lot solidari del nostre patrocinador Espinaler. En sèrio? Ostres, nois, no calia, moltes gràcies. Moltes gràcies. Un lot solidari amb la Goodman, Ja que has vingut d'aquí i tot. ja que s'ha fet el trajecte des de Manresa. Només faltaria. Aquí hi ha de tot, Hi ha Moltes patates... gràcies. Ho obro? O potser... No, obres a casa perfectament. La capsa, a més, és la que tens al costat, així que és preciosa. I Gael, li farem firmar la... Tens la cervesa? Aquí has de firmar la cervesa. La cervesa, firma la part de davant Ui, i està fica-li el que tu vulguis. Sap greu perquè és que el logo és xulíssim. Mira, aquí És tens xulíssim. exemple. Torna a ficar la música, Gael. Què has posat? He fet un diamant i 2 cors. Perfecte, ens encanta. Dramàtic, Dramàtic. La tenim, bueno, ja no es veu, la tindrem aquí dalt, que tampoc es veuen els dibuixos, però queda bastant bonic. Queda molt guai. Llavors, la meva pregunta és com t'has passat tu? Molt bé. Nois, de veritat, no, vull dir, jo ho he comentat alguna vegada, només veig els llocs que realment m'interessen perquè tinc tantíssima feina i vaig veure el que teníeu, penso que evidentment porteu molt recorregut, molts quilòmetres i teniu un potencial impressionant i m'ho he passat super bé. Sou els 3 superintel·ligents i tenim moltíssima conversa, així que cap amunt. Ara ja està, el 2025 el tinc amunt. Ja no baixo d'aquí. To the moon, no, Gael, al final? To the moon. To the moon, jo no faig la carrera d'anglès, però to the moon, al final. Analitzant una miqueta el repertori. Doncs bueno, seguirem amb programes superinteressants, portant gent superinteressant. No es noti que estàs una mica ampliant per la outra. No, mai ho faria això. Pugem un moment de música. Així que ens veiem un dimecres més a les 6 de la tarda aquí al YouTube de la pròrroga A. Així que adeu família, ens veiem un altre dia.